per fi, som viernes 13 avui i m'espera, o sigui, tenia moltes ganes ja que arribés aquest cap de setmana perquè després de molts de caps de setmana molt liats, per fi crec que arriba un cap de setmana que és tranquil. M'he posat en plan molt cosí, que he agafat aquest jersei d'en Ramon, que el meu germà el té igual, malles i ja està. I així de tranquil·la i a gust me'n vaig a comprar al súper. Ha arribat aquest paquet de l'Eix. Anem a veure què hi ha a dintre. Són dos tops que són per la mitja marató. Un és aquest blanc, o sigui, aquest és el que segurament em posaré. Demà m'ho provaré a veure què tal queda. Aquest és l'altre, que és de color verd, és el mateix, però de color verd. Verd molt maco. A veure què tal me queden. Avui sopem sushi i mireu això, quina monada.
vlog es va acabant. Ara avui som dijous. Demà ens anem ja cap a Dublín a la nit. Després de treballar quan en Ramon plegui. He sortit ara a caminar perquè fa molt bon dia. Avui tocava fer una mica de ioga, pilates o fer bici de 45 minuts. Però he fet mitja hora de pilates i ara he sortit a caminar. I demà, dia de descans, demà a treballar, preparar les coses i... demà tinc una cosa molt xula, a veure si la puc gravar i la posaré en aquest vlog per acabar-lo, que fem un Sports Day demà a la feina i aviam si puc gravar alguna cosa i la posaré aquí. I llavors, quan acabem, cap a Dublín i faré vlog del cap de setmana de la mitja marató, a veure què tal va, quins nervis, em fa molta il·lusió. Com veieu, fa un dia increïble encara, hi ha una llum molt bonica i em sembla que ja serà com els últims vlogs amb aquesta llum, però bueno. Així que ens veiem en el pròxim vlog. Moltes gràcies!